Vale, vale. Normalment això és, has d'activar l'SSL i ja està. Has d'activar l'SSL de la configuració de la configuració de la conta, de cada conta, és l'opció de SSL. Vale, la contraseña. Quina correu és? És a l'info? El correu quin és? Tira! Vale. Oh! Que rematar la línea, ¿eh? Pues ya se ha tirado su corriente, no se la ha tocado. Y no le he dicho nada, porque no la ha tocado. Ya, no. Es porque la ha tocado. Thank you.
Gol. Venga, 2-0. Aquest any s'està fent un part de fer de xutar corners al meu fill. Aquí a l'Anguera, tot arreu. Vale. Has gravat o no? No ho sé. Avui no ho saps ara, no? Suposo que sí, jo què sé. El sol aquest... no et deixa veure res. Gracias.
Són companys d'equip. I el Carlos. Xuta, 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 Joan. Bueno, bien, Joan. Què? Pot passar? Aquí no sé on està el Carlitos, però... Carlitos estava per allí. Se suposa que estava per allí. Perquè jo no l'he vist. Ah, sí, ara ve. Final del tercer quart. Ui, aquí estic al primer quart, no. És... Ara començarà el quart quart. Amb el resultat. Vale, aquí tornem. Para juego. Ya, ¿eh?
Gol. Era molt poca llum, no sé. Perquè és tan fosc, això. Vamos,
Aguantem el resultat. Final del partit, 4-3, a favor de Jordi Alba, davant de Valencia.